L'ajut que ha hagut de la piscina, doncs aquesta piscina és una reivindicació, perquè nosaltres aquí el barri és un 90% seaton, però ja tenim una piscina, i tenim una piscina molt gran. O sigui, quan van fer les obres i tal, van treure la piscina i ens van quedar sense piscina. Per la gent gran, com jo i alguns més, doncs necessitem un espai per fer un exercici físic que ens recomana el metge. Les piscines que hi ha ens surt lluny, i necessitem una piscina aquí. Estem esperant que vingui la piscina i quan vingui la piscina canviarà tot això, la nostra forma de ser. O sigui, nosaltres serem els primers que ens apuntarem a fer tot el servei de fitness i piscina. Estem molt contents que se faci la piscina i l'estem esperant, doncs, com l'aigua de maio.